Són paraules que en castellà tenen un significat i en català en tenen un altre completament diferent. En castellà, la cama és el lloc on dormim. En català, la cama és una part del cos. En castellano, escoltar significa proteger, ser guardaespaldas de una persona. En català, escoltar significa escuchar. Escoltar, en català s'escriu igual, però normalment aquesta paraula significa escuchar. El dia jueves, en català, juevas significaría judías, mujeres de religión judía. En castellano, nombre es la palabra que utilizo para identificarme. Mi nombre es Juan. En català aquesta paraula seria nom. I nombre significa una xifra. Nombre 24. En castellano, bella puede significar bonita. En català, bella, amb V baixa, significa vieja. Aquests són 5 exemples, n'hi ha d'altres. Gràcies per veure'ns i fins la pròxima.